Fa molts anys vaig tindre un somni. Una vegada, fa molts anys, vaig tindre un somni. Jo era una gosseta i formava part d'una família que estime molt, la patrulla canina fallera. Era fallera de la millor falla del món, la falla El Mocador. El meu germà es va presentar a president i jo volia ser fallera major, i ho vaig aconseguir. La família Pig, que feia les millors paelles del món, també eren falleres del Mocador. Tots els diumenges feien paella i anàvem al casal. Les paelles estaven boníssimes i les menjàvem molt a gust. Tots gaudien com si fórem família, o passaven molt bé tots els fallers junts. Quan van arribar falles, va vindre Spiderman a plantar la falla i no vam necessitar grua, perquè aquest any teníem la falla molt gran. En aquestes falles van gaudir molt tots els fallers i falleres junts. Es respirava molta alegria en els fallers i jo estava molt a gust al casal. Arribà la cremà i jo no em poso trista, perquè la falla es cremà, però amb llàgrimes d'alegria ens vam mirar tots agafats de la mà i vàrem dir «Fins l'any que ve». Conte contat, conte acabat.